Bueno, el que tu comentes jo crec que enllaça en el que explicava anteriorment. Dins dels partits n'hi ha distintes sensibilitats i l'important és que tots ens entenguem dins del partit per a que les coses de cara al ciutadà isquen el millor possible. Això té es resumeix molt fàcilment. El partit de cara a l'exterior l'únic que té que fer és preocupar-se de les persones i dels problemes que tinguen les persones, l'educació, la sanitat, per supost l'ocupació, la igualtat d'oportunitats per a tots. És el que en el nostre partit tenim que fer, perquè en els estatuts del Partit Popular no es parla de territoris, no es parla d'identitats plurals, es parla de persones. O sigui, la persona és l'eix de la nostra actuació, la persona i els problemes de la persona. I el que es tinga que fer de cara a les persones ho tenim que consensuar, ho tenim que debatir, i el que no podem fer en aquests moments tan complicats per a la gent és que pareix que estem barallant-nos uns en els altres dins del mateix partit, que parega que estem ocupant-nos de lo nostre i deixant en un segon plano el que realment sí que preocupa a les persones. En quant a lo dels pressupostos, sí, nosaltres el que hem demanat és que els pressupostos, el que siga repartible, que repartisca en equitat. És a dir, nosaltres som conscients de que en aquests moments totes les administracions públiques i també l'administració pública de l'Estat no té els ingressos que tenia abans. A partir d'ahí, moltes coses que es feien no es poden fer i es tenen que prendre decisions per ajustar, per optimitzar, que als ciutadans no els agraden, evidentment, perquè a ningú li agrada que li baixen el sou o a ningú li agrada que li lleven coses que tenia en anterioritat, però no n'hi ha més remei que fer-ho, perquè si no pots pagar-ho no pots, d'algun lloc tens que anar llevant. Entonces, què passa? Que els pressupostos de l'Estat tampoc tenen per a inversions com tenien en aquests anys enrere, quan l'activitat econòmica era bona, la gent guanyava més diners, pagava més impostos i les administracions tenien més diners. A partir d'ahir no n'hi ha per a inversions. Nosaltres el que han demanat és que el poquet que hi ha per a inversions que es repartisca d'una manera més equitativa. També és cert que el govern central, la seva prioritat en aquests moments, que és acabar en la crisi econòmica i crear llocs de treball, no està pensant en si inverteix més, inverteix menys en una determinada comunitat. S'estan en altres coses que en aquests moments efectivament són més importants, que és eixir de la crisi econòmica. Però bueno, són qüestions que sorgeixen i que després parlant, a poc van arreglant-se. El govern està ajudant moltíssim a les comunitats autònomes perquè està traient plans de pagament a proveïdors, el Fons de Liquiditat Autonòmica, o sigui, són instruments, són mecanismes per a ajudar a les comunitats autònomes a fer front als seus deutes. O sigui, i això és molt més important que el que pugues tindre determinades quantitats per a inversions. I en el tema d'inversions, en independència de que en els pressupostos s'hagi de reflectir més o menys, sí que és cert que el govern està totalment volcat en la inversió que en aquests moments és més important, sense diferència o sense dubte, per a la Comunitat Valenciana, que és el corredor mediterrani. Així no n'hi ha cap dubte. Este any l'Estat fa el projecte i l'any que ve es comencen a executar-se les obres. I no només ho garanteix el govern central, sinó que ho garanteix també la Unió Europea. Bueno, nosaltres partim de la base de que les farmàcies tenen raó en la seva reclamació, és a dir, reclamen uns pagaments que efectivament la Generalitat els deu. Però quin és el problema? El problema és que en la Comunitat Valenciana, en la Generalitat Valenciana, en menys de 3 anys els ingressos han caigut 2.500 milions d'euros. 2.500 milions d'euros en un pressupost que té 13.900 milions és moltíssim. Nosaltres tenim que garantir lo bàsic. Lo bàsic és totes les nòmines de personal funcionari, de tots els professors, tots els docents, de tot el món, totes les persones que treballen en el món sanitari, metges, ATS, etc. Tenim que garantir les nòmines. Després tenim que garantir l'educació, tenim que garantir la sanitat, és fonamental. I
Això fa que nosaltres no disposem de la suficient liquiditat en aquests moments per a poder fer front a aquests pagos. Per poder fer front a aquests pagos en garantia el que tenim que fer és reduir el tamany de l'administració, però de la mateixa manera que els ingressos cauen de la nit al matí, nosaltres no podem reduir l'administració de la nit al matí. Això és un procés, això porta un temps, i és el que estem fent i el que anem a aconseguir, i a partir d'ahir equilibrarem els comptes. En aquests moments estem en una espècie de procés transitori perquè estem fent aquesta travessia, però a partir d'ahir els diners que tenim nosaltres pensem que tenim que repartir-los, perquè els farmacèutics, tenint raó en la seva reclamació, no són l'únic col·lectiu al qual la Generalitat Valenciana li deu diners. N'hi ha altres col·lectius que també tenen que pagar nòmines i que per pagar nòmines tenen que cobrar de la Generalitat, i nosaltres la decisió que hem pres, sabent que això anava a costar-nos una huelga, ha sigut repartir. Si nosaltres haguem pagat sols els farmacèutics, no haguem pogut pagar qüestions, part del que deguem en discapacitat, en transport escolar, en altres facetes de l'educació, en sanitat, en benestar social, residències de tercera edat, etc., que encara es deguem diners, però el que va arribar algo es va donar, no? Va repartir, i el que han dit és que ara, quan en el mes de novembre, ja esta setmana pràcticament tinguem que pagar, pues el que anem a fer és a tornar a repartir, pagar també les universitats, repartir. No arribem a tots, però el que n'hi ha ho repartim. No n'hi ha altre secret en el tema de les farmàcies. A partir d'ahir pues, estem parlant en ells per a intentar tancar un calendari de pagaments que a ells els vinga bé, a nosaltres també, que ho puguem assumir en el temps i solucionar el problema. Bueno, és degut a la caiguda d'ingressos que apuntava antes, és a dir, en les comunitats autònomes hi ha uns ingressos que són propis, que ho cobren i ho recauden les pròpies comunitats. En el nostre cas, l'impost més important és el de transmissions patrimonials, que és el que tots paguem quan comprem una casa, sempre i quan no paguem IVA, quan compres un cotxe, en fi, en moltíssimes operacions que es fan, pagues aquest impost. Aquesta és la principal font d'ingressos de totes les comunitats autònomes, i això ha caigut en picat. Ja no es venen vivendes, no es venen cotxes, es fan moltes menys escritures notarials, i a partir d'ahir aquest impost es paga moltíssim menys. Per fer una idea, en l'any 2007 per aquest impost la Comunitat Valenciana recaudava 2.600 milions d'euros, i en l'any 2011 només 700, o sigui, cau 1.900 milions d'euros. I a més dels recursos propis que han caigut molt, està també el finançament autonòmic. Si nosaltres reverem la mitjana de lo que recibeix un ciutadà espanyol, nosaltres a l'any ingressaríem 1.000 milions d'euros més per finançament autonòmic. Això no existeix. Per circumstàncies vàries, tots els models de finançament autonòmic que s'han fet en Espanya, a la Comunitat Valenciana l'han posat sempre en la part en el furgó de cola. Nosaltres volem que això es canvi, el que passa, i estem parlant en el govern, no som nosaltres, també altres comunitats autònomes, perquè això es canvi. El que passa és que, clar, en aquests moments la situació econòmica també és tan difícil pel govern espanyol que posar més diners en la cistella de les comunitats autònomes és molt complicat, però bueno, nosaltres som optimistes en aquest sentit i estem convençuts que en aquesta legislatura es canviarà el sistema de finançament autonòmic. El que s'ha invertit en el passat, mira, en el passat s'ha invertit molt, i nosaltres tenim totes les dades bueno, les tenim i són públiques, però entre els anys 2003 i 2011 en aquesta comunitat autònoma s'han construït 420 entre col·legis i instituts, 420, que es diu molt prompte, s'han construït 8 hospitals, s'han construït 96 centres de salut, s'han construït 400 quilòmetres de carreteres i s'han construït moltes més infraestructures. Que en alguna d'elles no s'haurà encertat? Segur, però com no s'ha encertat en altres comunitats autònomes en altres inversions. Que alguna d'elles haurà sigut preferible en comptes de fer-ne una determinada, fer-ne una altra, pues això és a criteri, divisió d'opinions. Per uns és més important fer un auditori, per altres és més important fer un poliesportiu.
però això passa com en els pobles. En el poble més xicotet es discuteixen a veure si convé fer el frontó o convé fer la piscina, si convé asfaltar este camí o convé fer l'altre camí. Això és com fer la selecció espanyola de futbol, no? Cada un té una alineació, però en lo bàsic jo crec que s'ha encertat. Pot haver alguna infraestructura que no hagués sigut la millor, no perquè no siga necessària, sinó perquè a lo millor haver sigut desitjable fer una altra cosa abans. Pot ser, però des de luego ahí sí que podem dir que tot s'ha fet en molt bona fe. I després hi ha una cosa que jo crec que la societat té que ser conscient. Es critica moltes coses de la Comunitat Valenciana que també existeix en altres comunitats autònomes i no es critica. Per exemple, l'aeroport de Castelló, que és veritat que està tancat, vale, però ni funciona el de Castelló, ni funciona el de Lleida, ni funciona el de Huesca, ni funciona el de Ciutat Real, ni funciona el de León. O sigui, però no és l'únic que no funciona, ni altres la mateixa situació. Es critica molt també la ciutat de les arts i de les ciències per lo que ha costat. Sí, ha costat 1.300 milions d'euros. Però la Expo de Sevilla, que entonces era en pesetes, eren 2.200 milions d'euros, entonces en pesetes. La Expo de Sevilla ja no existeix, ja no hi ha res de la Expo de Sevilla. I no n'hi ha res de la Expo de Saragossa, que també ha costat més que la ciutat de les arts i de les ciències. I no hi ha res de lo que era el Fòrum Barcelona, que no va costar tant com la ciutat de les arts i de les ciències, però quasi. Sin embargo, la ciutat de les arts i de les ciències és la infraestructura cultural i d'oci que més gent rep de tot Espanya. Entonces, vol dir que la ciutat de les arts i les ciències i altres infraestructures d'aquest tipus és una inversió que és una bona inversió. Sí, és una inversió productiva, perquè estan funcionant, tots els dies obrin la porta, venen visitants espanyols i estrangers, moltíssims, que estan visitant el museu Príncipe Felipe, que estan visitant l'oceanogràfic, que estan visitant aquest complex, que paguen una entrada, que donen llocs de treball, perquè hi ha persones que estan ahí treballant, i després és gent que ve i es queda en hotels, que consumeix, maneja la maquinària de l'economia. És la realitat d'ara? Sí. A més, és una realitat constatable. Uno pot anar tots els dies de la setmana allí i veure els autobusos, veure la gent entrant i eixint, pagant una entrada i visitant-ho. Una altra pregunta sobre això també. Acaba de dir fa res que igual s'ha invertit més, s'ha prioritzat més infraestructures que encara que totes s'han fet en bona fe, s'han prioritzat unes davant d'altres. Pots ficar algun exemple? No, per a veure... exemple, l'hospital de Llíria s'ha parat. Sí, no poso exemples, perquè el que s'ha prioritzat són els col·legis i la sanitat en els hospitals i centres de salut. Jo el que vull dir és que després, en altres infraestructures, pues a lo millor uno diu, bueno, jo en comptes de gastar més diners, el que deia antes, en un auditori m'ho gasto en una piscina, o m'ho gasto en un poliesportiu, i l'altre prefereix l'auditori. Jo el que vull dir és que a lo millor en totes no s'ha tingut el mateix encert, però ahí s'enganyen tots, s'enganyen en la Comunitat Valenciana, s'enganyen en Madrid, s'enganyen en Andalusia i s'enganyen en França i s'enganyen en Xina. Per què? Pues perquè aquestes coses són així. Prendre decisions implica tindre que elegir entre diverses alternatives quasi sempre. Simplement això. Però el més important és que en el que més s'ha invertit és en sanitat i en educació. Estan ahí. L'hospital de Llíria, què ha passat? Pues ha passat que ha pillat la crisi, però és un hospital que només es puga va posar-se en funcionament. No és una infraestructura que no siga necessària, és totalment necessària. El que passa és que en aquests moments acabar-ho, igual que el de Gandia, costa moltíssims diners i aquests diners, desgraciadament, no els tenim en aquests moments. No podem destinar-los a inversió perquè el que tenim que destinar-lo a coses més bàsiques. Però l'important és que és una infraestructura que està ahí, que només canvia un poc el cicle econòmic, va a posar-se en funcionament i serà un hospital més en la Comunitat Valenciana. No, només ficava l'exemple de l'hospital de Llíria perquè, com ha dit, que igual s'ha prioritzat en unes infraestructures, no, tot el que és sanitat i educació tot és necessari i més que en poguérem fer.
Jo, una aclaració, abans ha dit que tornant a la Universitat Xileciències, de la Universitat de les Arts i les Ciències, ha dit que la Ciutat de les Arts, no sé si el museu o no sé quina infraestructura de totes, és la primera el conjunt. D'on prové aquesta data? Pues mira, aquesta data nosaltres la vam averiguar en el diari basc, la va publicar en l'any 2009. Crec que es diu el Correu Diari Basc, o el Diari Basc, no, Juan? Diario Vasco. Diario Vasco.